Després de la gran acollida que va tenir l'obra Spender dels banyolins al vol del pollastre a la factoria d'arts escèniques de Banyoles, la companyia de teatre porta el seu últim èxit a la sala La Planeta de Girona aquest cap de setmana. Spender és una història de ciència-ficció inspirada en les cròniques marcianes de Ray Bradbury i parla de la por allò desconegut o diferent, endinsant en els misteris de l'ànima humana. Una obra plena de possibilitats en la que l'equip ha treballat sobre una idea, però que permet al públic fer-ne la seva lectura i treure'n les seves pròpies conclusions un projecte que compta amb Llàcer García, el i que ha dirigit tot el procés de l'obra, fins a aconseguir arribar, per ara i sense descartar opcions futures, a la sala de la Planeta on la companyia ja havia actuat en altres ocasions. És com casa, perquè és una sala on t'hi sents super a gust, la gent és un tracte excel·lent, i hem anat a fet tots els espectacles que ha fet el Vol del pollastre. en algun moment o altre han passat per la planeta, per tant és un regal com a sala i també pel públic gironí que també eh, els coneixem i crec que ens comencen a conèixer i crec que, que està molt bé que puguem anar allà a fer-la. Tenint en compte els resultats de l'estrena d'Esplèndor durant el Festival Temporada Alta, el Vol del pollastre espera repetir l'èxit obtingut en les dues sessions que es faran aquest cap de setmana, una divendres i una dissabte, les dues a les 9 del vespre. Les entrades es poden adquirir a través del web de la Sala La Planeta, www.laplaneta.cat i tenen un preu de 12 euros.